Molt bé, doncs els estudis d'infermeria el que busquen d'alguna manera és poder formar un infermer de perfil generalista. Això vol dir que sigui capaç de tenir cura de les persones, de la seva família, però també de grups o inclús d'una població. Un infermer és aquell professional que planifica i després coordina totes aquestes cures infermeres. I des de quins punts de vista treballa? Doncs fa promoció de la salut, fa manteniment de la salut, però també ajuda a recuperar en cas que hagi sortit algun problema de salut, alguna malaltia. També intervé fent prevenció de conductes que puguin no ser saludables per intentar reconduir cap a una vida més saludable i també tenim cura d'aquelles persones en situació ja de malaltia, ja sigui aguda o sigui crònica. Molt bé, què fa una infermera? Doncs tenint en compte el que acabo de comentar, s'implica en el desenvolupament de la professió, això vol dir que col·labora també després en formar-se al llarg de la vida, en millorar aquesta part de les tècniques, però també del tenir cura. Tenim una ètica professional, tenim uns valors, tenim unes normes ètiques que ens acompanyen i que hem de complir des del primer moment. Actuem amb responsabilitat. Hi ha tota una part de coneixements, però també d'habilitats i d'actituds, que per tant són una mica el tarannà que ens defineix com a professionals. Són uns ensenyaments universitaris, per tant, ensenyament superior de primer cicle, i sobretot que donen la possibilitat de continuar tant al segon com al tercer cicle. Fem recerca, innovem i mantenim aquell interès per continuar millorant tota la professió i el tarannà que deia abans és d'un acompanyament a les persones des de tot aquest tenir cura i sempre en tot moment. Quines sortides professionals té un professional de la infermeria? Doncs majoritàriament podríem dir que les infermeres o en un primer moment estan en un àmbit més assistencial, però també fan docència des de diferents punts de vista. Per exemple, les professores que estem a la universitat, a l'escola d'infermeria, som infermeres, però a més, aquells companys professionals infermers que estan a l'assistència també fan una part de docència, tenint en compte que poden ensenyar algunes coses a companys que potser són novells o que no han fet alguna tècnica en el seu dia a dia o perquè tenen estudiants a la vora i, per tant, els van acompanyant. Fem recerca, però també gestionem, també fem gestió. Quin és l'accés? Tenim diverses vies d'accés als estudis universitaris i seria el batxillerat andorrà o un diploma professional avançat. Per majors també de 25 anys hi ha la prova d'accés als estudis d'ensenyament superior o en cas d'estudiants de fora haurien de tindre una titulació equivalent però que fos reconeguda en el govern d'Andorra. Si et fixes, hi ha, Anna, aquí baix de tot, on senyalo ara, hi ha el que diem una prova d'admissió pròpia sempre i quan hi hagi més demanda que oferta de places. Nosaltres tenim grups petits d'estudiants a la Universitat d'Andorra, tenim un màxim o podem ofertar un màxim de 30 places en els estudis d'infermeria i, a més, aquests estudis d'infermeria compten, a part d'aquest grup classe, tenim grups encara molt més petits per poder fer tota la part més de tècnica i de simulacions a l'aula abans d'anar a les pràctiques. Aquests grups petits són grups de màxim 8-10 estudiants, de manera que ens assegurem que tots aquests estudiants acaben treballant molt de manera individualitzada per aconseguir les competències. Molt bé. Tenim un pla d'estudis que són 3 anys naturals, o sigui, 3 cursos acadèmics. Són 180 crèdits, per tant, són 60 crèdits per cada curs i llavors tindríem que cada curs és aquesta estructura en horitzontal. Per tant, tindríem el semestre 1 el primer semestre i el segon semestre del primer curs. També 2 semestres a segon curs i 2 semestres a tercer curs. Hem de comptar que aquesta primera columna de semestres vindrien a ser unes assignatures on s'imparteix una part més de teoria, més de casos a l'aula,
i que, per tant, assenten o que esperem que assentin els coneixements per després fer la resta d'assignatures que tenim com a estades formatives clíniques i, per tant, que són les pràctiques en els centres o les institucions sanitàries, tant d'Andorra com de fora d'Andorra. Després faré un incís en aquesta part de les pràctiques. Posem requisits de matrícula. Doncs aquí cal tindre en compte que, com a requisits, doncs per passar del primer semestre, que és tot aquest paquet d'assignatures, en el segon semestre, cal tindre aprovat totes aquestes per matricular-se del segon semestre. Dins d'aquestes, del segon semestre, tenim aquestes 3 primeres que són més teòriques, que s'han d'aprovar també per poder anar a fer aquestes pràctiques. I així de manera successiva. O sigui, hi ha una sèrie d'assignatures més teòriques que s'han d'aprovar abans d'anar a les estades formatives de cada àmbit assistencial. Si agafem aquest segon semestre, veuràs que tenim moltes estades formatives clíniques. Per exemple, a primer curs tenim 17 crèdits, que són aquests d'aquí, i això es reparteix en 2 assignatures de pràctiques. Majoritàriament aquestes pràctiques es fan entre Andorra i Rodalies. I aquest Rodalies, doncs, per exemple, arriba des de Tremp fins a Puigcerdà, d'acord? I tot Andorra. Segon i tercer curs és tot el semestre, per tant, de finals de gener fins a finals de juny, tant a segon com a tercer. I aquí sí que l'estudiant ja va en unes àrees molt més concretes, molt més especialitzades i, per exemple, ja pot sortir també fora d'Andorra, amb centres molt especialitzats, amb, per exemple, hospitals universitaris o on treballin nivells de complexitat que aquí a Andorra potser no els tenim, perquè quan aquí a Andorra, per exemple, tenim un cas d'una persona que està en una situació molt crítica, molt greu, doncs moltes vegades el que es fa és derivar en els països veïns on tenim convenis, d'acord? Molt bé. Aquesta distribució semestral que comentava abans, doncs posada des d'una altra manera, no? Tot primer curs, amb aquesta estada formativa, tot segon curs i tot tercer curs. Continuïtat d'estudis. Doncs a l'inici de tot pràcticament ja ho he dit, però són el bachelor en infermeria, doncs són uns estudis de primer cicle europeu. Això vol dir que et permet després continuar uns estudis de segon cicle, que seria el màster oficial, i per tant que es pot continuar estudiant en països de l'espai europeu d'ensenyament superior. És una titulació reconeguda al Code de la Santé a França i això què significa? Doncs que quan un ja és titulat pot entrar en el mercat laboral directe andorrà o també pràcticament directe al francès, excepte que s'ha de passar algun tràmit administratiu de reconeixement de signatures i demés, però és un tràmit força ràpid. En aquesta diapositiva no he posat res del tema de l'homologació per l'accés laboral a Espanya, però val a dir que fins ara, amb els més de 30 anys que portem d'Escola d'Infermeria, tots els titulats que han demanat l'homologació a l'estat espanyol per poder treballar a Espanya ho han obtingut de manera favorable. D'acord? I penso que això és important a comentar-ho. Molt bé. En quant a la docència d'infermeria, doncs tenim que fem activitats docents a l'aula, que treballem tota la part de coneixements i, per tant, ho fem des d'una part més teòrica, però treballem amb casos integradors que s'assemblen moltíssim en el dia a dia que després us trobeu a les pràctiques i, per tant, el dia a dia de l'àmbit de la infermeria assistencial i es fan també seminaris o tallers de manera que sigui molt concreta, poder treballar uns continguts molt més específics i per assegurar-nos que aquest estudiant està assolint aquest nivell de competències per poder després anar a les pràctiques a posar en situació real tot allò que s'ha après. Després hi ha una part de treball individual de l'estudiant, de preparar-se tot el contingut, de practicar aquelles habilitats i després tindríem també que abans d'anar a les pràctiques ens assegurem que cada estudiant ha assolit un nivell de competència i un nivell d'habilitat que és suficient per treballar amb seguretat quan aneu a les pràctiques. I aquí, per exemple, tens 2 fotos que treballem amb simuladors. Tenim uns laboratoris de simulació d'alta fidelitat
i, per exemple, aquests companys de la foto inferior, pots veure que estan treballant amb aquest maniquí i aquest maniquí el que fem és preparar un cas que va evolucionant amb diferents nivells de complexitat. Aquests estudiants es posen en situació i aquí s'avalua tant la part més tècnica com també la part comunicativa. Com es relaciona amb aquest maniquí, és un maniquí que parla, que tus i que, per tant, el fem evolucionar. La resta del grup estan a l'aula veient com treballen els companys que estan en el laboratori de simulació i després el que fem és aprendre tots d'aquesta simulació. Aquesta és una metodologia que s'està implantant o pràcticament totes les escoles d'infermeria dels països veïns també ja ho estan utilitzant i ens dona molta seguretat a l'hora que aneu a la situació real, a les pràctiques. Una miqueta, aquest seria el mapa. Quan abans comentava que heu de fer unes pràctiques fora d'Andorra, doncs de totes les estades formatives, que són 10 assignatures d'estades formatives clíniques, o sigui, de pràctiques, doncs mínim 3 períodes s'han de fer fora d'Andorra. Per què? Doncs bàsicament perquè coneixeu un altre sistema sanitari, uns altres centres o institucions sanitàries que tant poden ser des de rurals, de petitones, a universitàries molt grans i, a més, acostumeu a coincidir també en altres estudiants d'altres universitats i, per tant, és un creixement professional però també personal. Aquest mapa, d'alguna manera, implica aquesta mobilitat que tenim a l'hora de poder fer aquests camps de pràctiques fora d'Andorra i, evidentment, Andorra gairebé complim tots els àmbits assistencials. Tenim també l'estat espanyol, amb diferents punts de l'estat espanyol. Alguns de més els anirem sumant en aquest mapa. Tenim Portugal, anem a Porto. Tenim França en diferents llocs i tenim Mònaco també, d'acord? Per tant, la mobilitat que teniu a l'hora de poder fer aquestes pràctiques a fora, penseu que és una gran oportunitat i, per tant, és un aspecte que sí que el demanem. Molt bé. Aproximació a la realitat. Per què posem aquesta diapositiva? Doncs, primera, perquè us doneu compte que són estudiants, en aquest cas ja titulats, que fem activitats molt pròximes. Per exemple, en aquesta fotografia de l'esquerra veiem que portem una ambulància actual del Servei Andorrà d'Atenció Sanitària, en aquest cas, i el que fem és treballar, per exemple, una situació en què hi ha hagut un accident i que hem d'immobilitzar i després mobilitzar en aquesta persona des del carrer, per exemple, fins al trasllat al centre hospitalari i ens posem en situació. I, a més, un dels companys aquí, per exemple, estava fent aquesta, simulant que havia tingut aquest accident. Aquests, per exemple, són companys en una assignatura de tercer. A l'altra foto tenim uns companys que vam dissenyar tot un material per treballar amb gent gran, i vam anar a una llar de jubilats i ho vam posar en pràctica per veure de quina manera ens relacionem o de quina manera podem ajustar les activitats de manera que puguem treballar tota aquesta part de memòria i d'agilitat amb les persones grans. Més realitat que la que ens hem trobat avui en dia amb tota aquesta situació sanitària de la Covid-19, més que aquesta pràcticament és impossible. Per tant, hem de dir que, a més, el professional infermer és resilient. Això vol dir que és un professional que sap aprendre de les situacions, per dures que siguin, que és una oportunitat, malgrat siguin situacions molt dures i que deixen moltes seqüeles en tots nivells, ha de ser també una oportunitat per poder fer créixer la professió d'infermeria i per continuar formant-nos. El que tenim claríssim és que de totes les situacions se n'ha d'aprendre i d'això n'hem de sortir molt reforçats. Ha quedat molt palès que el professional d'infermeria en situacions de crisi sanitària és indispensable. Aquí teniu una miqueta el web de les preinscripcions i torno un momentet enrere perquè m'he deixat de dir que cursem assignatures també en anglès i, per tant, vaig a buscar la diapositiva aquesta de les assignatures i així comento una miqueta aquestes que estem cursant actualment en anglès.
Tenim, de cara al curs vinent, la part de nutrició i dietètica es farà en anglès. Tenim documentació i TIC, que també es fa en anglès. I després tenim tota aquesta part de lideratge infermer a tercer, que també es fa en anglès. Això què vol dir? Que d'entrada cal tindre un nivell acceptable d'anglès, però s'anirà millorant durant les assignatures, evidentment amb l'esforç de l'estudiant, i penseu també que, encara que es faci en anglès, hi ha tot un gran ventall de recursos que posem a disposició del campus virtual que ja són en anglès. Per tant, entre la part de classe més els recursos en anglès i la disposició del professorat a poder ajustar o acabar d'aclarir els conceptes en cas que un, potser el nivell d'anglès no seria el més òptim, penseu que els estudiants ho estan traient, d'acord? Una altra cosa a tenir en compte és que, a part d'aquestes assignatures, que això ja és en si en el bachelor d'infermeria, tenim aquesta assignatura que és d'estructura i funció del cos humà, i aquí treballem tota una part de bioquímica, de genètica i d'anatomia. Llavors, s'ha preparat un curs introductori que es farà del dia 1 al 4 de setembre, que són 2 crèdits, i que el que preveu és aquells estudiants que potser no han fet mai bioquímica o mai han treballat aquesta part més de les cèl·lules i tota aquesta part que després ens ajudi a entendre, per exemple, la nutrició o quina fisiologia o com funciona tot el tema molecular a nivell de l'organisme, vam pensar que era una bona idea que aquests estudiants poguessin tenir l'oportunitat d'un curs introductori abans de començar el curs, per això es fa els primers dies de setembre, i que el que busca és poder ficar aquest nivell base per després poder seguir l'assignatura d'estructura i funció del cos humà sense massa problemes, d'acord? Després, també, una altra cosa que no he dit és els preus els trobareu publicats al BOPA, però heu de comptar més o menys que cada semestre de 30 crèdits està al voltant d'uns 750 euros, d'acord? 750 cada semestre, que seria cada quadradet d'aquests, 750 al següent, sí, anar fent. Portem ja uns anys que, per tot el tema de la mobilitat de les pràctiques fora d'Andorra, s'està donant com una beca de mobilitat, que últimament està rondant els 1.000 euros, d'acord? Llavors heu de comptar la suma d'aquests 1.500 de cada curs, en el total seria menys aquests 1.000 euros comptant que continuem tinguent aquesta beca i per tant que l'heu de tenir en compte també. Penso que és una bona manera d'acabar de decidir si un està pendent també d'aquesta part econòmica que desconec si en tot cas és el vostre cas o no. Molt bé. En principi, els estudis d'infermeria, la presentació més genèrica seria aquesta i, en tot cas, si us sembla, ara seria un bon moment per que poguéssiu anar demanant dubtes o que poguéssiu anar demanant quines coses us preocupen o quina informació de més voldríeu tenir.